Deixa'm parlar o no? Deixa'm parlar, és que li fot molta ràbia
Que yo hay que redactar toda esta mierda de un tío. Ah, de un tío. Yo soy un ame de letras, es cliché, ya escribo, y faig unas poesías, y eso Montaños pues no se traga. No se traga. Ahora después me vas a contar mis historias, tranquilos, tranquilos. No se darían de aquí sin saber cap historia más. Bueno, això, pues yo soy Ángelo de Despuig y Marjal, y eso pues Montaños no se acaba de creure. En busterías. Aquí, yo voy a decir con Patrick Steve porque soy muy humil. A ver, soy muy humil. Bueno, ya que estamos en busca de historias. Pues porté mis historias. Pues porté historias que vienen por aquí, que vienen por aquí. Nosotros, bueno, anem dels pobles. Aquí Bernardo. L'altre dia estàvem estrenant la roba, que portàvem un mes sense rentar-la, i Bernardo ens va agarrar i ens va fer aquí un... Arribem i ens va fer un... Retos que fa ell, que és un artista. Sí, de Patrick. I ara us explicarem una història. Molt bé. Va, que estem contant històries de Cordill. Necessitarem dos voluntaris per aquí posar-nos en l'altre. Llavors, el que tens a fer és moure. Dos voluntaris, per favor. Dos voluntaris. Sí? Aquí va fer dos voluntaris. Aquí vols. Vols una família voluntària. Mira, com te diuen, com te diuen? Maria, et diuen? Bona hora. Maria. Viva Maria. Maria i Joana, un aplaudiment. Per a Maria i per a Joana. Després d'aquest intermedi de lujo que hem fet, que estava tot preparat, ja ho hem vist, tot estat generant els cavalls i les banderes, tot per a contar-nos la història de la llegenda de l'Orde de l'Atxar. Una mica de silenci, per favor. Silenci, per favor, Montaños, calla. Espavila. Una miqueta, que és molt profund això que us vaig a contar. Diu, llegendes té la ciutat de Tortosa que a tots els que escolten gusten. Sento alguna paraula així més així com ara gusten, vol dir agraden. Ja et dic, però una ens marca l'esperit, que explicarem tot seguit. Diu, la de per què les dones se les tracta de mossèn, o a mossèn Cinto. Que deu anar per aquí confessant abans, que ha estat mossèn Cinto, vine aquí. Diu, perquè són de valeroses lluitadores com qui més. Diu, és la de l'Orde de l'Atxa. Diu, gran privilegi i gràcia. Diu, de la muller tortosina, per valenta i eixerida, i permeteu-me que afegisque i guapa. Preciosa. Molt guapa. Jo no he vist cap dona que no sigui guapa. Després de fer aquesta introducció, jo continuaria contant-nos tota la historieta, però per això tenia mossèn Cinto, que ell t'estudia en història, i us parlarà de Ramon Berenguer IV. Per favor, mossèn Cinto, passi aquí. No és un sermó, atenció, atenció. Cuidado, Germans, quan lo com de Ramon Berenguer IV de Barcelona, aquesta noia, de Barcelona també, la ciutat de Tortosa i la Suda va alliberar del moro. A més, se'n va anar cap a Lleida, diu amunt, també alliberar-la del moro. I quin rei més bo. Però un menudet grupet de musulmans de Sarraín va voler tornar a entrar a Tortosa. Ensenyeu aquí. Mala gent, eh? Ensenyeu la vinyeta. O sigui, mala gent. Gent dolenta. Va voler tornar a entrar a Tortosa. Els tortosins, fidel del seu rei, li van demanar ajuda. Ja estem arreglats. El rei mos salvarà. El rei mos salvarà a tots. Vos va dir que no, que no baixava. Que allà ja tinc prou faena, que si més moro... En este país està clar que no te'n pots fiar de la monarquia. De la monarquia no me'n fies. No me'n fies, si vaig a un rei o si va algo. Que bonica que és. Però bueno, els homes patien, els tortosins patien, perquè si es traven els moros, els tortosins atacar-la, haurien de matar les dones i els xiquets. Que matar les dones i els xiquets. Haurien de matar les dones i els xiquets. Però què vols, el tornat bojos o què? Llavors... Uns animals, la tortuga. Però tu m'has de parlar amb mossèn, per favor, Montaños. Els xiquets val, però les dones no. Llavors, un dels homes enamorats com qui més li va contar a la seva dona tota la trama que hi havia. Li va contar tota la trama que hi havia. La dona, valenta, les tortosines, va organitzar un exèrcit de totes les dones de Tortosa en tabals, bandúrries, panderos i dones vàries. Mira com s'hi posa aquí, girem així, girem cap aquí. Girem aquí, Maria. Mira quina tecnologia apunta tenim. En
catalans, coses vàries. Pareixien que haguessin 2 milions d'ortodins, que n'hi havia 4 o 5. I des del castell les dones van aconseguir fer fora el moro. No em va quedar ni un. Molt pesat. Els moros són pesats i van tornar-hi. I ja està bé, ens estem a nosaltres. A la banda del portal està bé. A la banda nostra estan els moros. A la banda de darrere hi havia un Romeu, un jove, un tal Sant Jaume, que hi havia el sant. Ara fliparà. Que en el seu cavall blanc, que sempre es diu, els va aconseguir fer fora en la seva mà ferma i armada que tenia. Estava Sant Jaume, no era el mateix que era, però aquell home que feia camí i ficava pitxines. Sant Jaume era este. Jo li torno a preguntar, dic, aquest home què deu fer aquí? Si este portal va ser Sant Jaume qui mos va salvar, per què li fiquen portal del Romeu i no portal de Jaume? O el dia Jaume Romeu, això si algú de vosaltres ho sap, nosaltres acabem d'arribar a Tortosa, vull dir, si algú sap que mos ho digui, anirem com a Sant Jaume, per què es dia portal del Romeu? És igual, deixem-ho estar perquè no ho aclarirem, ningú ho sap. Fem-ne una i després despedida. Cantem una cançó per a celebrar que tenim els moros fora o no? Cantem una cançoneta. Quina cantem, la cançoneta? Històries de Cordill. La Turbión. Cantem la Turbión. Estem segur que se la saben tots. I per tota la història, la dona Tortosina és honrada. I una atxa forta gravada per ser sempre recordada. A tots aquells que ens heu escoltat, que Déu us guardi en bona hora, que Sant Jaume us protegeixi i que aquests peregrins deixin... Mossèn, la benedicció està feta. La guàrdia m'ho està buscant pel tema de les faldes del mossèn. No diguem que m'ho anem, que ve la guàrdia. Si busquen el mossèn, diguem que no han vist el mossèn. El problema és el mossèn. Haurem de mort.